Què tal? Molt bona nit i benvinguts a una nova edició de la jornada. Avui tenim un programa replet de contingut amb esports, tant col·lectius com individuals. Així tot, aquest cap de setmana ha estat marcat per les 24 hores de motociclisme que s'han fet al circuit de Barcelona-Catalunya. Una prova de resistència que, Pau Sepúlveda, bona nit, s'ha endut un equip francès. Bona nit, Albert. Doncs sí, el BMD Performance ha estat el més ràpid dels 54 equips que han rodat durant tot el cap de setmana pel traçat Montmeloní. Un equip suís i un altre de català han completat el podi de la 29a edició d'aquesta cursa de resistència, a la qual hi han participat més de 210 pilots. L'equip guanyador ha completat un total de 762 voltes. La característica sortida a l'estil Le Mans ha donat el tret d'inici de la 29a edició de les 24 hores de motociclisme al circuit de Barcelona-Catalunya. L'FR Moto, vigent campió de la prova, ha liderat les primeres hores de cursa amb un ritme propi d'un candidat a la primera posició del podi. De mica en mica, però, el sol ha anat caient al traçat Montmeloní, un escenari nocturn on el BMD Performance s'ha sentit d'allò més còmode. L'equip francès s'ha posat al capdavant de la classificació i no ha cedit fins a la bandera de quadres. 762 voltes que han permès tornar a repetir la imatge de l'any 2019, l'última vegada que el conjunt de Yamaha va pujar al grau més alt del podi. Un treball molt dur en aquestes 24 hores. Estic molt content per l'equip. Tothom ha treballat molt dur i no és fàcil fer-ho, però ho hem aconseguit. I a la primera posició, estem molt contents. A la prèvia, un dels grans candidats a la victòria era el Team Bolliger. Després de signar la pole, l'equip suís ha tret profit d'aquest privilegi, però ràpidament s'ha vist superat per l'FR Moto. A més, un problema tècnic en el box els ha fet caure del top 3 fins a la 8a posició. Tot i estar format per només 3 pilots, s'han posat la granota de treball i ho han deixat tot sobre l'asfalt per acabar penjant-se la medalla de plata. Bueno, sobre todo mucha constancia y tener mucho trabajo en equipo, ¿no? Puedes ir muy rápido tú mismo, pero si tus compañeros no son rápidos no consigues la victoria, así que es trabajo en equipo. Ha sido una carrera dura, ¿no? Hemos tenido algunas dificultades a mitad de carrera que nos han impedido luchar al final por la victoria, pero bueno, hemos disfrutado mucho y ha sido dura, pero gratificante. Ser el més ràpid sobre l'asfalt no li ha servit a l'FR Moto per defensar el títol de campió de les 24 hores de motociclisme. L'equip ballesà ha patit una caiguda i un trencament del tub d'escapament que li ha deixat sense opció de victòria. Així i tot, ha signat la volta més ràpida de la història d'aquesta prova amb un temps d'un minut, 45 segons i 658 mil·lèsimes. Las sensaciones han sido buenas, ya que desde la segunda hora tuvimos un percance y un compañero cayó y bueno, remamos un poco contracorriente, pero aún así conseguimos remontar. Lástima que también tuvimos un problema mecánico que nos ha privado de luchar tal vez por ganar la carrera. Como toda carrera tiene sus consecuencias y puede pasar de todo, así que bueno, nos ha tocado correr con lluvia, una pena para los que no les gusta, pero bueno, nosotros hemos dado al 100%, mis compañeros igual, así que muy contentos con el trabajo y el resultado. En total han estat 24 hores de competició on mecànics, pilots i d'altres integrants dels equips han posat el seu granet de sorra per fer un bon paper a la cursa. Una experiència que aquestes famílies del motociclisme mai oblidaran. Unes 24 hores de motociclisme que han tingut una presència vallesana. Un dels tres primers classificats, l'FR Moto, s'ha format al Vallès Oriental i ha disputat la seva cinquena cursa de resistència al circuit. Un traçat baix vallesà pel qual també hi han passat pilots locals com el montornesenc Àngel Arribas de l'equip TSB Motos. Preparar els pneumàtics i revisar l'interior de la moto han estat dues de les accions més repetides al box del TSB Motos, un equip format per quatre pilots com el Marc López, l'Òscar Amador, el Domènec Ventura i un montornesenc, l'Àngel Arribas. Per aquest últim, córrer a casa és sempre especial i per això l'objectiu era ben clar. Bueno, aquesta edició l'afrontem, l'any passat va fer podi en Superstock i bueno, mínim fer podi, igualar o guanyar la nostra categoria, que és Superstock. I bueno, el moment acabar, guanyar o podi, el que té que ser, però alguna cosa té que ser. Dins la graella, el Vallès Oriental també ha estat representat per l'FR Moto, un equip local que hi va participar per primer cop el 2019 i que en només 5 anys s'ha situat com un dels grans referents dins aquesta modalitat. Amb l'objectiu de mantenir-se a l'elit, enguany ha visitat el circuit de Barcelona-Catalunya amb tot un seguit de canvis respecte a la darrera edició.
Portem més o menys la mateixa preparació que l'any passat. Els pilots, hem canviat el Jacopo perquè no podia estar aquest any, ja ha vingut un altre pilot italià. Hem fet molts canvis de rodes, molts pràctiques aquí a Pitistops. Portem tota la setmana des del diumenge vivint aquí al circuit perquè el dimarts ja fèiem els testos. A tope ens hem preparat, com sempre. Tots dos equips han acabat la prova amb solvència. Així tot, el TSB Motos no ha pogut repetir el podi de l'any passat, mentre que l'FR Motos s'ha hagut de conformar amb la tercera posició a la general. I no deixem les dues rodes perquè en ciclisme aquest cap de setmana s'ha celebrat la 43a edició del Critèrium del Vallès, una prova amb més de 130 quilòmetres de recorregut, a la qual hi han pres part més d'una vuitantena de ciclistes. Guillem Muñoz ha estat el gran protagonista de la cursa després d'endur-se la victòria en un sprint final, una competició que s'ha convertit en tota una referència al nostre territori. Guillem Muñoz s'ha proclamat el campió de la 43a edició del Critèrium de Ciclisme del Vallès, una cursa que ha tingut molts moviments i que ha estat molt competida fins als últims metres. En els primers quilòmetres han pres la iniciativa Adrián Merino, Joan Terreros, Joan Cadena i Daniel Joseph. Aquesta dinàmica s'ha mantingut fins a Sant Feliu de Codines, on Adrià Franquesa ha aprofitat l'ocasió per prendre el lideratge de la cursa, i seguit de ben a prop per Joan Cadena. Terreros, Medina i Joseph no han aconseguit continuar el ritme i s'han acabat despenjant. Ja arribant a Caldes, Franquesa aconsegueix escapar-se, però una equivocació de ruta li ha acabat passant factura més endavant. Ja en els últims quilòmetres, el tram més pla ha sigut on Guillem Muñoz ha entrat en el joc, juntament amb Blai Rodríguez. Ha estat a l'esprint final on s'han acabat decidint les posicions. La primera part de la cursa molt selectiva, pujant dos cops al semical d'esfai, ha sigut ràpida, he intentat controlar a veure que no marxessin ningú per l'escapada i, bueno, i el tros final era una mica menys dur i, bueno, que no s'escapés ningú, i al final he aprofitat jo la meva oportunitat i hem pogut arribar amb tres corredors i, bueno, puc guanyar l'esprint. Ha estat una cursa amb molts contratemps, he punxat en el pitjor moment, que era pujant Sant Miquel del Fai. Com a equip hem fet una gran cursa, hem ficat a corredors a la primera escapada, he aconseguit empalmar i després s'ha anat a pals tota l'estona i he tingut la sort que m'he escapat amb dos corredors, ens hem entès molt bé en els últims 10 quilòmetres i bé, finalment a l'esprint el Guillem se l'ha de felicitar, ho ha fet molt bé. El podi de la categoria Elite l'ha acabat completant Edgar Clemente. Una subida con un tramo exigente y curveo y bueno, ahí hemos estado delante, pero luego se ha vuelto a unificar el grupo. La segunda parte de la carrera era bastante más favorable y era difícil un corredor como yo, que donde destaca subiendo, poder irse, pero lo hemos intentado un montón de veces y al final la existencia pues ha traído sus frutos. Y a la categoría sub-23 el campeó ha estat Albert Roca. La plata se l'ha emportat Joel Díaz i la tercera posició se l'ha adjudicat Òscar Rota. Ha sigut una cursa molt nerviosa, tot el rato hi havia escapades i, bueno, al final s'han escapat tres corredors o quatre, no sé quants han sigut, i llavors s'ha arribat a l'esprint al grup gran i he fet cinquè i primer sub-23. Bueno, ha sigut una carrera que es decidia al Sant Miquel del Fai, però bueno, al final s'han escapat a falta de poc i res, fins aquí ja, fins a meta. El Critèrium d'enguany ha plegat a 85 ciclistes, una de les proves ciclistes més importants que hi ha, amb un exigent recorregut ja consolidat de 132 quilòmetres. És el 43 Critèrium, viene a ser la misma carrera de cada año, es el recorrido que ya tenemos tradicional desde hace 8 o 10 años, con lo cual pues lo tenemos ya bastante bien ligado. Com sempre, és una gran oportunitat de poder veure joves ciclistes, no? A més de que és una carrera referència dintre del circuit de Catalunya i puntuable, no? Una competició que ha plegat a ciclistes de molt nivell i que és una referència en el territori. La Federació Catalana de Futbol ha fet públics els grups provisionals de la Primera Catalana per la pròxima temporada. El Mollet estarà un cop més en el grup 1, un grup on hi haurà tres equips més del Vallès Oriental. Mollet, Parets, Granollers i Caldes de Montbui estaran en el grup 1 de Primera Catalana a falta de l'aprovació final dels grups. Tres d'aquests conjunts, Mollet, Parets i Caldes, ja hi eren el curs passat. A aquest s'hi afegeix un Granollers que en el darrer curs ha descendit de la categoria Elite.
En aquesta agrupació provisional hi ha tres equips que pugen de segona catalana. Són el Juventus Lloret, el Torelló i el Torroella. A més, hi arriben dos conjunts del grup 2 de primera catalana, com són el Castellà i el Sant Joan de Montcada. En altres equips, com per exemple Montcada, Argentona o Tossa, segueixen en el mateix grup. Per aquest curs a la primera catalana es mantindran els tres grups amb 16 equips cadascun. La Lliga començarà el cap de setmana del 21 i 22 de setembre. A falta de l'aprovació definitiva, els de Juanjo Carricondo ja coneixen els que, amb gairebé tota seguretat, seran els seus rivals per la nova temporada. El Mollet, enguany, ha aconseguit la salvació a primera catalana, després de signar una bona segona volta. Per això, el Mollet afronta el nou curs amb motivació i amb el primer objectiu de no patir tant com la campanya anterior. I continuem parlant de futbol, però en aquest cas ho fem de la segona catalana perquè el Club Futbol Martorelles recuperarà Adrià Escribano per la temporada 2024-2025. Després de la seva aventura a la Kings League, qui va ser capità de l'equip que va assolir l'ascens a segona catalana, tornarà a vestir la samarreta martorellenca. El retorn d'Escribano significa la tornada d'una garantia a pilota aturada en una categoria on l'estratègia decideix un gran nombre de partits. Amb aquesta incorporació, Aitor Tobar dona per tancada la plantilla després de anunciar el fitxatge de Nico Aradilla, el màxim artiller de la Molletense la passada campanya. Aradilla va disputar 26 dels 34 partits de Lliga amb la samarreta blanquiblava i va anotar un total de 17 gols, un olfacte golejador que el Martorelles intentarà explotar la tot pròxima temporada. La temporada vinent, la 2024-2025, el millor futbol sala infantil passarà per la pista de Can Arimon de Mollet. El conjunt molletà de la Unió Futbol Sala Mollet ha obtingut una plaça per competir en aquesta categoria després de la renúncia de l'Alcoletge. Els molletans van ser el millor equip de la Lliga regular i, malgrat quedar-se a les portes de l'ascens durant el play-off, ara la federació els ha atorgat aquesta plaça que quedava lliure. El Barça, l'Indústria Santa Coloma, les Corts o Manresa són quatre dels equips que l'any vinent passaran per la pista del complex esportiu de Can Arimon. L'infantil de la Unió Futbol Sala Mollet ha obtingut el passaport per jugar a la màxima categoria del futbol sala català. Un premi a una gran temporada que no es va veure recompensat durant el play-off, però finalment Mollet podrà gaudir del millor futbol sala d'aquesta categoria. Significa que, evidentment, a la categoria infantil de divisió d'honor, significa que juguem contra els millors equips de Catalunya. Barça, Marfil, Santa Coloma, també doncs, està Manresa, l'Eixample, les Corts, bueno, tot el que és tot el millor futbol sala de Catalunya, evidentment. Després d'una gran temporada en la qual els molletans van acabar invictes amb 25 victòries i només un empat, la sort no els va somriure en el play-off, on van caure contra el Sant Joan d'Espí per 5-2. Un equip que des de bon principi ja feia preveure que podria aconseguir coses importants. Vam fer la plantilla per competir a primera i llavors, degut a aquest canvi que no s'ho esperaven, doncs ara tindrem segurament de parlar amb els entrenadors que ho portaran a l'equip i bueno, replantejar una miqueta l'equip i que els diguin què necessiten, què no necessiten i bueno, intentar fer un equip competitiu per mínim aquest any, intentar mantenir la categoria. Més enllà de la seva capacitat golejadora, amb 135 gols marcats durant la fase regular i el bon treball defensiu, només 34 gols encaixats, el secret de l'equip ha estat la seva unió. Muy buenos nanos. No había mal rollo, no había ninguna película, no había ninguna historia y eso te lleva al final a una final así, no sea algo espectacular, algo serio, algo bueno. Es verdad que el ambiente que había era muy bueno y yo creo que se da todo. Y si no se dan una serie de cosas, al final esto no sale, porque los resultados te acompañan si hay el resto. Si no, si un niño se cabrea con otro, el otro se pelea con el otro, al final esto es un Cristo. Pero no, se ha dado una cohesión muy buena. Per això, quan s'ha sabut que l'Alcoletge renunciava a la divisió d'honor i la plaça anava a l'infantil de la Unió Futbol Sala Mollet, la notícia s'ha rebut amb molta alegria. Indescriptible, o sea, es algo que es la primera vez que me pasa conseguir que un equipo dirigido por Lolo y por mí como compañeros consiga una división de honor, es algo espectacular. He llevado otros clubes, he subido de segunda, de tercera a segunda, de segunda a primera, pero hasta este punto es algo, bueno, se me pone la piel de gallina, ¿qué te voy a contar?
Els dos tècnics, Manel Rodríguez i Juan Manuel Balsera, no seguiran al capdavant de l'infantil del Mollet la temporada vinent perquè agafen les regnes de dos altres conjunts de la base del club. Així tot, ja està pràcticament tancada la plantilla que competirà a Divisió d'Honor. I continuem parlant de futbol sala perquè la penya blaugrana Montmeló ha celebrat el torneig femení de 12 hores de futbol sala. Prop d'una setantena de futbolistes han participat en aquesta competició on 6 equips han lluitat per endur-se el trofeu a casa. El torneig fa gairebé 10 anys que es fa al municipi i s'ha convertit en tota una tradició per tancar la temporada. En aquesta ocasió l'equip guanyador ha estat el Pipes Grefusa, format en gran part per jugadores del Sabadell. Un total de 6 equips han format part del torneig de 12 hores de futbol sala femení de la penya blaugrana Montmeló. Dos d'ells estan formats per jugadores del club i la resta els conformen noies d'altres punts del territori. Algunes fins i tot han decidit repetir. Es el segundo año que jugamos, vinimos por primera vez el año pasado y nos gustó muchísimo y hemos querido repetir. Pasárnoslo muy bien, ir a la piscina y ver un poco de fútbol sala en chicas jóvenes, que siempre la verdad que está muy bien. Siempre lo cojo con muchas ganas, además me enfrento contra mis compañeras, entonces eso es algo que me gusta porque hay pique, pero también nos reímos jugando, entonces eso es algo divertido. Y después también me encuentro, porque yo como formo mi equipo, me encuentro con compañeras que nunca veo, siempre nos vemos solo en el torneo, entonces es algo que lo cojo con muchas ganas. De hecho, hoy tenía una operación y la ha cancelado por el torneo. Imagínate. Aquesta competició ha acollit una setantena de jugadores. Algunes d'elles ja tenen experiència en el futbol sala i d'altres practiquen altres modalitats de futbol. Bueno, yo y otra más jugamos a futbol sala y las demás juegan en otro equipo de futbol césped. Pero nos hemos como hecho un equipo para poder competir y tal. Ja fa gairebé 10 anys que la penya blaugrana de futbol sala de Montmeló organitza aquest torneig com a tancament de la temporada. Una iniciativa que cada any crida l'atenció de més jugadores. Creiem que s'ha consolidat, però volem o ens agradaria que augmentessin els equips i que creixés una mica més. Sí. Un torneig que té com a objectiu donar visibilitat al futbol femení i animar les jugadores més petites a formar part d'aquest esport. Montmeló ha celebrat la 9a edició de la Festa de l'Esport, un acte de reconeixement als esportistes i entitats esportives més destacades del municipi durant la temporada 2023-2024. Els Jardins de la Torreta han estat l'escenari d'aquesta cerimònia festiva i alhora emotiva, que ha repartit tant premis individuals com també col·lectius. D'aquesta manera, l'esport montmeloní ha posat punt final a la campanya d'enguany. El fundador de l'Sporting Montmeló, José María García Oliva, ha rebut el guardó honorífic de la Festa de l'Esport d'enguany. Aquest premi és una novetat d'aquesta edició i vol fer un reconeixement a aquelles persones que han destacat per la seva dedicació i esforç en l'àmbit esportiu. Muy agradecido y evidentemente en una nube. Una nube porque cuando te dan un reconocimiento o un premio de esta clase, pues claro, evidentemente no te lo esperas. Porque lo que hemos dicho antes, tú trabajas para que el equipo funcione, los equipos vayan a más, que se diviertan jugando, que ganen ligas, que ganen trofeos, que ganen todo, y tú eres uno más del engranaje. Durant l'acte de reconeixement als esportistes municipals, s'han lliurat premis al millor esportista o al millor equip de cadascuna de les entitats pels mèrits obtinguts durant aquesta temporada. El juvenil femení de la penya blaugrana de futbol sala ha estat reconegut pel seu ascens a Divisió d'Honor, la màxima categoria catalana. Molt contents, però enfrontant un repte complicat, perquè hi ha molts equips que, sí, passes d'una categoria que pots guanyar la Lliga a una categoria que, si la mantens, ja pots estar content. També s'ha guardonat el júnior masculí del Montmeló Club de Bàsquet per ser campions de Lliga per tercera temporada consecutiva i aquest any invictes. Vol dir bastant perquè vol dir que el poble ens està escoltant i veu els partits i això doncs ens motiva per seguir creixent.
El sènior femení de la penya blaugrana d'handbol ha rebut un reconeixement pel seu segon ascens consecutiu i per assolir la màxima categoria femenina. Jugar a la millor categoria dins del que és l'handbol és una passada, o sigui, ha sigut fantàstic, no? En dos anys, des de la categoria més baixa fins a la més alta del que és Catalunya, no? A més, s'han lliurat reconeixements a altres modalitats i disciplines, com la gimnàstica rítmica, els escacs o el karate. D'altra banda, les entitats també han tingut l'oportunitat de reconèixer la feina d'algun dels seus esportistes o alguna persona vinculada al club. Aquesta ha estat la novena edició de la Festa de l'Esport a Montmeló, una jornada que també vol posar en valor la feina que fan els membres de les entitats esportives. Les entitats esportives es nodreixen molt sovint de persones voluntàries que dediquen el seu temps i a treballar pels altres sense esperar a canvi. Sense això les entitats no funcionarien ni podrien funcionar. I per tant, aquesta festa és per posar en valor tota aquesta feina que les entitats com a persones jurídiques, com a entitats fan, però també les persones que dia a dia dediquen el seu temps als altres a través de les entitats esportives. Una tarda que s'ha tancat amb un sopar popular a càrrec de la penya blaugrana. Una festa de l'esport de Montmeló que va més enllà dels reconeixements esportistes. Abans de l'entrega de premis s'ha fet una mostra d'activitats per donar a conèixer tota l'oferta esportiva que hi ha al municipi. Els joves han pogut fer un petit tast de diferents propostes esportives al Montmeló. Participants de karate i de gimnàstica han compartit espai a Montmeló. Aquest ha estat només un exemple del que s'ha pogut veure la tarda de jocs esportius al municipi en el marc de la novena Festa de l'Esport. Una imatge que s'ha repetit amb esportistes de les diferents disciplines esportives que hi ha al poble. Consisteix, al final consisteix que tots els nens i nenes coneguin els esports que fem aquí a Montmeló i que hi participin. I què vol dir? Que doncs, proven els escacs, proven el bàsquet, proven el futbol sala, proven el futbol, proven el handball, i bueno, al final és que donar a conèixer tots els diferents esports que fem aquí a Montmeló, i com a premi, després, avui inaugurem la piscina per la nit i poden donar-se un bany. També s'ha pogut veure un tauler d'escacs gegant. Però per aquells que buscaven unes dimensions més normals, també n'hi havia. L'objectiu és que els joves gaudissin practicant les diferents disciplines. Es una fiesta que la verdad que nos gusta demasiado venir, llevamos muchos años viniendo seguidos y pues nos lo pasamos muy bien y el premio también nos gusta. Sí, más que nada venimos para pasar la tarde aquí haciendo deporte y luego nos dan una entrada gratis a la piscina por la noche. Entonces es una experiencia molt competitiva y molt energética. També s'han fet exhibicions com per exemple la que ha dut a terme el Montmeló Associació de Rítmica. I és que l'esport a Montmeló passa per un bon moment. Pues l'estat de l'esport és força, força positiu perquè la majoria de les entitats estan creixent i això és un bon símptoma, no? I a més també, paral·lelament, també hi ha molt esportista individual també, que no està a les entitats, que també fa esports. Al final està creixent molt, des dels més infants fins als més veterans. Una proposta que ja s'està consolidant al municipi on es posa en valor tota la tasca que es fa al municipi en matèria esportiva. Una jornada en la qual també ha sortit al carrer Ràdio Montmeló, que ha fet un programa especial per l'ocasió. Doncs amb la novena Festa de l'Esport de Montmeló arribem al final de la jornada d'avui, però com sempre, Pau, últim apunt. Doncs sí, Albert, recordar que ens podeu seguir al nostre Instagram, @lajornadavbbaixa, i que tornem dilluns vinent amb tota l'actualitat esportiva en un programa, Albert, que serà l'últim de la temporada. Exacte, per tant, ningú se'l pot perdre. Oi, que tant, que no, encara queden moltes coses per explicar. I tant, molt bona setmana, Pau. Igualment, Albert. I moltes gràcies a vosaltres per la vostra atenció. A reveure, adeu-siau.